Badia ha abocat moltíssimes vegades en molts dels seus escrits a la importància que va tenir per ell l'acollida que els romanistes, diguem-ne, europeus, li van oferir quan va assistir en el seu primer congrés a Brussel·les el 1949. Ell es va trobar acollit per una mena del que ell deia gran família, i en la qual no eren només els interessos científics els que jugaven, sinó també els interessos per la familiars i per als projectes universitaris que hi havia en aquell moment en curs. Tot això teixia una xarxa que feia molt més fàcil qualsevol intercanvi. En el fons del Badia, aquesta xarxa es troba reflectida sobretot en una immensa correspondència que abraça milers i milers i milers de cartes amb centenars de personatges pràcticament de tot el món científic dels àmbits romànics. Aquestes cartes són fruit de l'intercanvi amb persones que pertanyen en el que seria la generació dels mestres de la romanística que enllacen amb el segle XIX, com per exemple Walter von Warburg o Beiko Ben Enen. També amb allò que serien els coetanis, per dir-ho, del mateix Badia. I igualment amb la generació del que serien els seus deixebles. Abraça, a més, tot el que seria l'àmbit dels estudis romànics amplíssim, des de Romania fins als Estats Units, passant fins i tot per al Japó. És, per tant, una mostra extraordinària de les relacions d'aquesta gran família de romanistes.